Bon dia, Marc. Bon dia. Com estan els ànims al vestidor? Perquè després de l'altre dia, després del partit contra el Sestau, vaig sentir per part de l'entrenador i dels teus companys molt la paraula impotència. Aquesta era la sensació que teníeu després del partit? Sí, la veritat és que ens sentim bastant impotents perquè creiem que les coses estan fent bé, que l'equip té clar el que hi juga, l'equip fa un bon joc, crea ocasions, defensivament les coses estan fent bé i falta de tirar la piloteta, però bueno, és això, hem de seguir la mateixa línia perquè ja et dic, les ocasions s'estan creant, l'equip està jugant bé i falta que a dalt doncs s'acabin de materialitzar aquestes ocasions. Tot és qüestió de sort, ho dic, per els 4 partits seguits ara sense marcar, en els últims 7 partits només s'han marcat 3 gols, només falta això, només falta la sort o falta la darrera decisió que sigui també encertada per part de Ramata? Bueno, al final és una mica de tot. O sigui, al final sí que a vegades doncs ens falta aquesta sort, no? que dius tu, de tenir aquest encert de que la pilota, doncs, en vez d'anar al pal, doncs, entri, que el porter doncs no estigui tan encertat, però sí que és veritat, doncs, que a vegades també ens falta doncs, no precipitar-nos tant, tenir les idees més clares a dalt, a l'hora de xutar doncs estar més tranquils, no, que això al final també t'ho dona el no estar encertat, el portar tants partits doncs, sense fer gol, doncs el precipitar-te una mica més, però jo crec que és més aquest puntet de sort que ens falta, que a les primeres jornades les vam tenir, que ara no la tenim. Com es trenca aquesta ratxada? Seguint igual, o sigui, al final és el que et dic, estem bé, l'equip està treballant molt bé, el cos tècnic s'està deixant la vida, nosaltres ens estem deixant la vida tant als entrenaments com als partits i hem de ser igual, o sigui, al final, ja et dic, l'equip està fent un bon joc, està proposant coses, està fent ocasions i falta que entri i acabarà entrant, estic segur. Quin partit preveus aquest dissabte a Irun, allà on l'any passat s'hi va guanyar? Bueno, un partit difícil. Està clar que el rival que ens trobem aquest cap de setmana porta molts gols a favor, està fent les coses bé, sobretot al seu camp. Sí que és veritat que a la vegada que et dic que fan molts gols també encaixa moltíssim i és una cosa que hem d'aprofitar. Hem vist ja vídeos seus, hem analitzat, hem vist quins són els punts dèbils que poden tenir i a partir d'aquí doncs, ho haurem d'aprofitar. Bon dia, Gabriel Roquet, TAC 12. En l'últim partit, contra el Sestau, sí que vam veure moltes ocasions, a diferència del Depor o Sassona de Promeses, que van ser només arribades. Contra el Sestau sí que van haver-hi múltiples ocasions. Què és pitjor a nivell mental? Si tenir aquestes ocasions i no materialitzar-les, o amb arribades que no acaben ben bé a la porteria? És pitjor el fet de només tenir arribades. Al final, si tu saps que les coses les estàs fent bé, que estàs tenint ocasions que arribes a porteria i que et falta doncs, aquest puntet de sort, aquest puntet d'encert, doncs és diferent. Al final tu saps que estàs proposant coses, que les estàs fent bé i que només t'ha falta fer el gol. Un altre problema seria que només tinguéssim arribades o que l'equip doncs, no sapigués el que jugués, no tingués ocasions. Això ja seria una altra cosa i seria una cosa per preocupar-se realment. És un altre partit fora de casa, venint d'una sèrie de partits fora de casa que no van anar del tot bé. Quin canvi de xip ha de fer l'equip a diferència de Pamplona, Corunya i també el partit de Copa? Bueno, al final aquella setmana va ser molt llarga, van ser 3 partits fora de casa, va ser difícil, no? Al final són 3 partits que ni marques ni guanyes, ni pràcticament t'emportes cap punt i bueno, al final doncs, ara arribem en una situació en la qual necessitem els 3 punts, això està clar, necessitem fer gols i és el que diguem de ser igual perquè l'equip està treballant molt bé i a partir d'aquí doncs, seguir igual i els gols arribaran, estem segurs. Per buscar alguna cosa positiva, l'equip continua encaixant poc. Clar, és el que et dic, no? Al final, a part de les coses que ofensivament estem fent bé, que només ens falta gol, defensivament l'equip segueix bé, l'equip segueix amb una bona línia de no encaixar, o sigui, estem encaixant molt poc. L'altre dia contra el Sestau pràcticament ens xuten a porteria i és una cosa que hem de ser igual i la veritat és que en aquest aspecte estem molt contents. A nivell personal, vas guanyar protagonisme en les últimes jornades?
Sí, la veritat és que estic molt content. L'altre dia m'ha treballat 90 minuts, físicament també estic molt bé i bueno, seguir igual, seguir intentant doncs, acumular minuts, acumular bones sensacions i a partir d'aquí doncs, que l'equip també vagi creixent.